El meu oncle, la meva àvia, el meu oncle, el meu avi eren rellotgers i al final vaig acabar de rellotger. No era el meu destí perquè anava per professor d'INEF, però haver de repetir un curs. Aquell any em vaig posar amb el tiet i la iaia a arreglar rellotges, em va agafar la vena i vaig continuar així. Sí, vaig estudiar a l'Escola Suïssa de Rellotgeria a Barcelona i entre el que em van ensenyar allà, més el que em van ensenyar de tradició, que hi ha moltes coses que a l'escola no t'ensenyen, és quan vaig continuar. És apassionant, vull dir, em venen... És que actualment ara no hi ha rellotgers, que diguem. Llavors actualment encara venen molts rellotges, la gent vol reparar els rellotges antics, sobretot de parets, sobre taula i tot això. I és un món, vull dir, si veiessis la maquinària d'un rellotge d'aquests de paret, són 35-40 rodes que el desmuntes, llavors quan el muntes les has de tornar a engranar totes, és molt maco. I és que no és només clientela de Caldes, quan els rellotges d'aquests antics, no és només clientela de Caldes, és clientela de la comarca, de Sant Feliu, de Sant Manat, de Palau, de Granollers, de les Franqueses, de molts llocs. He passat moments molt bons i moments molt dolents. No sé si ja ho sabeu, però vam passar un moment molt crític quan en un atracament van matar el meu oncle. Allà em vaig plantejar deixar-ho tot, però hi va haver una persona que em va convèncer que havia de continuar i vaig continuar. D'atracaments a l'esquena en portem 4, però aquest va ser el pitjor. És el que la persona pot apreciar el que té. La tecnologia actual és tota electrònica, vull dir, en quant a reparació un rellotge electrònic, moltes màquines no tenen reparació, és que ja ni venen recanvis, és canviar la màquina. I menys els de més categoria, com els suïssos o aquests, que potser que sí que pots trobar un circuit, pots trobar una tija o tot això. En canvi, els antics, els mecànics d'abans, encara en conservo recanvis de tot, vull dir, volants, tiges, rodes d'escape o el que sigui. Jo ja de petit, el meu pare i el meu oncle ja estaven posats dins del món del teatre. Jo es podia dir que quasi vaig néixer a un teatre i allà vaig anar fent cosetes. Vull dir, més que res, el que més m'agradava era fer l'escenografia, el que abans en deien tremolles, o sigui, fer de tremolla i això. Com a actor no m'agradava gaire, algun cop havia d'haver hagut de sortir, però no és el que m'agradés més. I a partir d'aquí vaig continuar, llavors va ser quan en Carles Costes, que estava aquí al centre, em va introduir dintre del TACAM i així he anat fent coses. El món del teatre amateur és apassionant. Coneixes molts grups, coneixes molta gent molt maca, veus el voluntariat que hi ha, la gent que hi deixa hores i hores, com treballen en equip, vull dir, veus els mateixos actors transportant escenografia, acabada l'obra, els mateixos actors que han actuat ajuden els escenògrafs a desmuntar, a carregar. És un món a part. Dintre del concurs el que promocionem és el teatre amateur del país, diríem, encara que també han vingut grups de fora, però el que promocionem és el teatre amateur del país. Pensem que molts dels actors que ara estan a primera fila han sortit del teatre amateur. Per tant, crec que és una eina molt important dintre de la nació perquè mou molta gent i això ajuda a conviure i a treballar bé. El teatre amateur,
Per mi està poc subvencionat o gens subvencionat per la quantitat de gent que mou i per la quantitat d'hores que s'hi dediquen. I el teatre amateur és... no sé, si tu vas a veure una obra professional pots exigir perquè has pagat un preu. El teatre amateur no pots exigir perquè encara que la qualitat no sigui tan alta com la del teatre professional, la voluntat que s'hi ha posat sí que és molt més gran. Aquesta iniciativa va sortir, doncs, ara estem al 34 edició, però que han tingut 2 perons, el de quan es va enfonsar això i el de la pandèmia, jo diria que ve d'uns 45 anys enrere. Va ser una iniciativa que llavors estaven a la Junta, que era el senyor Carles Costes i el Jordi Aymeric. Ells van començar aquest concurs, al cap d'uns 6 o 7 anys m'hi van introduir mi i de mica en mica m'ha anat passant tot el pes a mi fins que ja m'he convertit en el responsable del concurs. Nosaltres llancem una convocatòria al concurs a diversos medis, els grups presenten propostes, generalment sobre unes 60-70 cada any, depèn de l'any. A partir d'aquí, quan ens arriben totes les propostes, un equip de 2, 3, 4 persones depèn, repassem les obres i fem la tria. La selecció, diríem. La selecció depèn de moltes coses. Primera, de la qualitat de l'obra. Segona, de què volem un concurs variat, o sigui, no portarem un concurs només d'obres clàssiques. Tercera, també busquem novetats, coses que no s'han vist, com aquest any hi ha 2 obres que són totalment inèdites, i així valorem tot, fem una selecció, arribem a acords amb els grups, a vegades alguna obra que ha seleccionat no pot venir perquè per dates, o sigui, quan fem la selecció no triem només 8 obres, en triem 10 o 12 o 14, perquè sempre hi poden haver problemes de dates i això. I a partir d'aquí, un que tenen la selecció feta, tot endavant. En el teatre hi va haver una obra que per cert va ser la de la pandèmia, que vam haver de parar mig concurs, però l'última obra que es va fer per mi és el millor que mai ha vingut, una obra que llavors va anar al Teatre Romea pel mateix grup, que era, es deia, ara no me'n recordo com es deia, però que va impressionar, vull dir, la votació popular és que va ser brutal. Sobre 10 em sembla que va sortir un 9,9 o alguna cosa així, impressionant. I llavors també hi ha hagut altres obres en què, no sé, t'has sentit vull dir, t'has emocionat tu quan la veies en directe i això que ja l'havies vista. I hi va haver una obra que es deia 1714, que van portar els companys de Puigcerdà, que l'acaben amb un vers que és de la campana honorata, que va ser una cosa impressionant. Quan vam fer la cloenda i l'entrega de premis, els vam demanar que ens tornessin a fer davant de tothom aquest vers, perquè era un vers que començava un actor, anaven sortint actors i posava la pell de gallina. El teatre amateur, vull dir, anem tirant endavant, vull dir, mentre hi hagi voluntariat i a la gent li agradi, el teatre amateur no morirà mai. Al contrari, jo veig que com més va, més gent està interessada a fer teatre. I jo crec que és una peça fonamental pel nostre país, encara que jo que em mous una mica d'aquest món i vas mirant, veus que dintre de l'estat espanyol també hi ha llocs en què el teatre amateur s'està promocionant molt bé. No ho sé, perquè és un raconet petit en què té una planta molt gran vermella i per allà hi passo moltes vegades. M'agrada molt la fotografia, sobretot feta amb mòbil, i he fet moltes fotos d'aquest racó, moltes. El carrer és Canyacans, que va del carrer Vic al carrer Barcelona, al carrer del Pont. I a aquell carrer hi ha aquest raconet, que hi ha una caseta amb una planta gran i és el racó que més m'agrada a Caldes.